Hola, soc Raquel Escriba, tinc 26 anys i fa un any em vaig llicenciar en Arquitectura a la Universitat Politècnica de València. L'estat espanyol va invertir en mi, en pagar-me la meva matrícula els 2 primers anys de carrera, però després amb la crisi i les retallades vaig haver de posar-me a treballar per poder pagar aquesta beca, ja que em vaig quedar sense dret a ella. He estat treballant en diferents feines durant tota la meva carrera i poquet a poquet he pogut anar abonant aquests preus excessius de taxes i matrícules universitàries que hi ha ara mateix a l'estat espanyol. Després de tot l'esforç que he hagut de fer per poder pagar els meus estudis i dels diners que l'estat espanyol en el seu moment va invertir en mi, en la meva educació i la meva formació, he hagut d'emigrar a l'estranger per poder exercir la meva professió i per poder formar un futur per a mi i per poder tenir l'oportunitat de treballar i desenvolupar-me. Jo no sent que siga una aventura el estar així, no sent que jo hagi tingut l'oportunitat de triar-la o no, perquè no l'he tinguda. Jo he estat expulsada de ma casa i del meu país perquè no he tingut altra alternativa. Jo no he tingut l'oportunitat de decidir vull treballar així, vull treballar allà. Directament la decisió era vols tindre un futur o no vols tindre. I sí que em sent, està clar, jo soc una immigrant en tota regla, soc una immigrant així on estic. Estic molt a gust, estic desenvolupant-me personalment i professionalment, però no és veritat que jo hagi sigut lliure de triar-ho o no. Si qualsevol persona que vulgui un futur busca per tindre'l i el meu, malauradament, ha hagut de ser així, de ser fora de casa, molt lluny de la meva família, lluny de la meva parella, lluny de molts amics que estan allí i la situació no és d'alegria en aquest aspecte. La situació i la sensació que tinc és d'haver estat expulsada i està clar que tota persona que agafa les maletes i se'n va a un altre país per buscar un futur millor està emigrant i és el que he fet jo ara mateix, igual que molta gent ha arribat en el seu moment al País Valencià per buscar un futur millor per a ells o per als seus fills. Jo ara estic fora, molt lluny de casa, per buscar el meu també. Està clar que la situació es fa més fàcil de dur quan pots compartir-la amb gent que està passant per la mateixa situació que tu. Jo ara mateixa tinc unes 25-30 companyes i companys treballant fora de l'estat espanyol entre Austràlia, Xangai i Regne Unit. De fet, som 15 només ací a Londres. I pensa, no, tinc més companys i amics ara mateixa en Londres que és que queden a València intentant fer alguna cosa, intentant trobar un treball directament com a arquitectes o almenys relacionat amb la professió. Per a mi haver hagut d'emigrar per a poder treballar ha suposat una frustració molt gran, perquè he treballat moltíssim, m'he esforçat, he estudiat, m'he format i una vegada he acabat i ja estava preparada per a poder començar a exercir la meva professió, he estat un any buscant feina i no he pogut trobar res que estigués en relació a la meva formació. He tingut molta sort en poder compartir aquesta situació amb altres amics i companys, entre ells els companys del meu col·lectiu de Compromís per Castellà Liberal, del meu poble, on hi ha també molts companys en una situació molt pareguda, companys joves, formats, i que no han pogut trobar res de feina relacionada amb el seu, estan treballant amb coses totalment dispars i totalment diferents de lo que ells han estudiat. Intentant un poquet també donar un pas endavant a la visibilitat dels problemes del meu poble i donar també un pas endavant jo propi com a dona política. Em vaig presentar a les primàries de Compromís per l'Ajuntament de València i vaig quedar en una 8ª posició. El que va passar és que
al molt poc de temps després de les eleccions, de les primàries, vaig rebre un mail on me donaven l'oferta de treball a Londres, que jo havia estat buscant durant un temps, i me'n vaig haver de vindre i per tant vaig decidir renunciar a la meva posició en la llista perquè no veia just que jo no poguera estar fent res de faena a la campanya i veia just que altres persones que anaven a poder estar allí treballant pel país, treballant pel partit, tingueren una posició més elevada en la llista, o almenys més elevada a la meua. Dono suport a la candidatura de Compromís perquè vull tindre dret a tornar a casa, vull tindre un futur a casa, tant personal com professional, i estic segura que amb Compromís podrem aconseguir-ho.